Entre aquest any i el següent, Renfe invertirà més de 22 milions d'euros per ampliar els tallers de Vilanova i la Geltrú. Aquesta és la instal·lació principal de reparació general de vehicles autopropulsats de viatgers, no només a Catalunya, sinó a tot l'àmbit mediterrani. El complex té una extensió de 67.000 metres quadrats amb una superfície coberta de 29.000. Amb l'arribada de les noves unitats 452 es donarà un impuls molt important a les instal·lacions que passaran per un procés de modernització i adaptació als nous vehicles. Aquesta inversió reafirma la base de Vilanova com una de les principals instal·lacions de reparació de vehicles ferroviaris tant de primer com de segon nivell a escala estatal. El manteniment de primer nivell és aquell que han de passar les unitats de forma més freqüent, amb actuacions programades però també per motius d'avaries o vandalisme. Actualment a Vilanova hi ha 6 posicions i l'any vinent s'incrementarà en 3 més gràcies a una obra que es troba en fase de redacció de projecte. Les noves unitats 452 arribaran aquest any, però no està previst que comencin a circular fins a principis de l'any 2027. Per fer el manteniment d'aquests vehicles, que són més llargs i alts, s'executarà aquest mateix any una actuació que permetrà augmentar la llargada de la posició de manteniment fins als 100 metres i també ampliar l'altura des on poden treballar els operaris. Amb aquesta primera fase de les obres es podrà garantir que les noves unitats puguin ser sotmeses al seu manteniment. De cara a l'any vinent s'executarà la segona fase de l'actuació, amb la qual s'enderrocaran aquestes naus i s'aixecarà una de nova per acollir les 3 noves posicions. Actualment hi ha 22 posicions de manteniment ferroviari a tot Catalunya i fins l'any 2030 aquesta xifra augmentarà fins a les 51. Forma part d'un pla que preveu ampliar i crear nous tallers a tot el territori. S'ampliaran els de Vilanova, Sant Andreu i Ripoll i se'n construiran de nous a Manresa, Sant Celoni i Granollers. En total, 29 posicions noves. El manteniment de segon nivell és aquell que han de passar tots els trens després de recórrer més de 1.200.000 quilòmetres, aproximadament cada 8 anys. Aquí els trens es desmunten totalment i es reparen íntegrament. A tot Espanya hi ha 4 bases com aquestes, a Valladolid, Madrid, Màlaga i la de Vilanova i la Geltrú.